Que el poble d'Artana participi firmant i fent força perquè se visca la pedra i al mateix moment farem un homenatge als nostres avantpassats, perquè els nostres avantpassats en Artana ha sigut un poble de pedrers. La situació actual és que des de la Conselleria de Cultura, des de Patrimoni, ens han dit que s'ha de tapar tot, excepte dos elements. Els tècnics d'Artana, ells ens demanen que presentem proves. Què més prova que la façana de la iglesia està les pedres impregnades de la calç d'antes? Perquè si no fora calç, el morter s'impregna d'areneta, les poros de la pedra, però no s'impregna de calç. Per tant, aquesta evidència està clara que era pinta de calç, no era lluïda. Hem creat una petició en change.org i el que hi ha que fer és entrar. El més fàcil és entrar des del Facebook d'Artanapèdia. És important que hi hagi molta gent i que se veja que des del poble també hi ha un interès, perquè de tota la legislació internacional en temes de restauració i en temes de patrimoni exigeix que la gent del lloc puguen interpretar el monument. I este monument només s'interpreta si tot això està a la vista. Entonces, pensem que la gent del poble estiga implicada pot ajudar a que això canvi el criteri tècnic. Nosaltres demanem signatures a la gent per a que no tapen esta façana, que és molt interessant per la seva pedra, per la seva execució i també per els elements que té.